que avui, després del Telenotícies Vespre, TV3 estrena Unzué, l'últim equip del Juancar. És el documental que retrata la lluita contra l'ELA de l'exfutbolista Juan Carlos Unzué. I just després sentirem la veu d'algun dels protagonistes en un col·loqui que conduirà la nostra companya d'esports, Maria Fernández Vidal. Aviam, Aleix Figueres, ja ets amb alguns d'aquests protagonistes. Amb el protagonista. Doncs sí, Agnès, som amb alguns dels protagonistes que ja van arribant per aquesta nit especial, en aquesta estrena d'aquest documental d'Unzué, l'últim equip del Juancar. I, de fet, som amb el Xavi Torres i amb en Juan Carlos Unzué. Molt bona tarda. Hola. Escolteu, clar, avui és un dels grans dies. N'hi ha hagut molts ja en aquest recorregut, però avui s'estrena aquí a TV3 aquest documental amb el qual hem estat treballant colze a colze amb el Juan Carlos. Xavi, explica'm una mica com ho esteu vivint tot plegat, perquè ara abans de sortir aquí li deia al Juan Carlos, està tenint molt recorregut tot plegat. Doncs sí, ara ho parlàvem, no? Ha estat una sorpresa. Fèiem un documental per la televisió i de cop la bola es va fer gran. Hem estat als festivals de cinema de Màlaga, de Barcelona, de Sant Sebastià. Hem estat en més de 100 sales comercials, però avui ens fa una especial il·lusió, perquè avui és com jugar a casa, no? Així que la veritat és que estem molt contents, amb moltes ganes. De fet, no sé si t'ho esperaves, Juan Carlos, que tingués tot aquest recorregut, això, aquesta aventura que vas iniciar, perquè et van dir, mira, anem a fer aquest seguiment perquè expliquis el que és aquesta malaltia. Pues la verdad es que no, como decía Xavi, sí, este día lo esperaba, porque al final hablamos de emitirlo en TV3, evidentemente, y quizá en alguna televisión más. Entonces, bueno, como decía Xavi, el recorrido que ha tenido en cines, en los festivales, pues sobre todo lo que le ha dado la posibilidad es de dar visibilidad a esta enfermedad. Al final, cada minuto que se hable de ella, estamos intentando concienciar un poco más a más gente, ¿no? Y cuanto más gente lo conozca, más fuertes vamos a ser. Sents que hi ha hagut molta gent que, a partir de que se n'ha començat a parlar, que no heu començat a parlar amb el Xavi, que no has començat a parlar més obertament, s'ha apropat i t'ha dit, escolta, no sabria com parlar-ne i ara sí, ara m'has ajudat. Pues sí, sí, ha habido casos también, ¿no? Pero yo creo que para el primero, que fue una enfermedad desconocida, la ELA, era para mí. Entonces, ese fue el primer motivo para hacer público mi diagnóstico y, bueno, pues empezar ese recorrido que, como sabéis, ya llevamos un tiempo y tratamos, sobre todo, de explicar cuál es la cruda realidad de la mayoría de mis compañeras y compañeros, ¿no? Y reivindicar algo que creo que tenemos fuerza, pero sobre todo tenemos el derecho de hacerlo, ¿no? Xavi, tú también has après veient el Juan Carlos. Jo he après molt de la malaltia, perquè com ell no sabia, però la veritat és que per mi, per tot l'equip, ha estat també una experiència vital brutal. Ho parlem moltes vegades, et canvia la perspectiva de la vida. Aprens de seguida a entendre el que és important, el que és essencial i el que és complementari. No? I això és una cosa que sempre en parlem amb el Juan Carlos i que trobo que ens ha ajudat també com a persones. I per tant, m'agrada dir, no?, que aquesta feina no ha estat una feina més. Avui hi haurà aquest documental, després hi haurà un col·loqui. Què hi podrem veure en aquest col·loqui? De què es parlarà? Farem una nit temàtica en què hi haurà de tot. Hi haurà música, hi haurà connexions en directe, tindrem personalitats com Josep Guardiola o com Jan Laporta, per exemple, que van ser molt importants en un dels objectius del Juan Carlos. I després informarem sobre com està la política, la llei ELA, i com està la investigació, que a hores d'ara és l'única solució, l'única cura. És a dir, que ens esperen moltes emocions. Fantàstic, Xavi. Juan Carlos, moltíssimes gràcies. I a vosaltres, aquesta nit, després d'aquest documental, ja ho sabeu, després del TN documental i després col·loquin aquesta nit sense ficció. Gràcies, Aleix. Nit garantida, moltíssimes emocions avui a TV3.